Hola, molt bona vesprada. Divendres, ja arriba el test de magazín a Telesafor i acudim puntuals a la cita una vegada més. Avui anem a parlar de dues qüestions que jo crec que importants. Per una banda, anem a aprofundir en la persona que ocupa la direcció del Centre Internacional de Gandia, Carmen Melo. Amb ella parlarà la nostra companya Marina Vallès. Però abans tenim una proposta atractiva. S'imaginen que parlem d'algú que és proveïdor de felicitat? Doncs bé, existeixen. Vegen. Ja ho han vist, existeixen els proveïdors de felicitat, l'empresa Oci Urbà, i parlem amb el seu gerent, Jordi Cres. Jordi, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ara anirem al detall d'esta campanya Proveïdors de Felicitat, que arriba amb força, amb una nova espenta per a l'empresa després d'esta etapa de confinament, no? Sí, sí, i venim amb moltes ganes i més que mai, perquè després de lo que ens ha passat, si voleu, després entrem en profunditat, però ara entrem en ganes i en moltes ganes, a partir de la setmana que ve, de treballar per a tots. Ah. Vosaltres ja porteu molts anys d'experiència en Oci Urbà. Anem als orígens fins a arribar al dia d'avui. Oci Urbà crec que ens porta uns 14 anys enrere. Va néixer amb una vocació d'això, de portar la felicitat, no? En esos orígens, 2006? Sí, nosaltres vam començar en el 2006 i tot va sortir perquè era una necessitat de professionalitzar els porrats. Jo vinc del món de les fires, dels mercats temàtics i mercats normals i porrats, i molts ajuntaments ens demanaven una empresa que poguera professionalitzar i muntar este tipus d'events. Vam muntar Oci Urbà i vam començar. A partir d'ahí, els mateixos ajuntaments ens demanaven: pues che, ja que vens a muntar-nos el porrat, dus-nos un escenari, una carpa o un castell inflable. I bé, pues així no va néixer Oci Urbà. Avui en dia ja no ens dediquem al món dels porrats i ens dediquem més al lloguer d'infraestructures, parcs infantils i pues, portar animació i proveir felicitat. Jordi, recordes aquests inicis? Suposo que no comptaríeu amb la plantilla que teniu actualment. I també ha canviat molt, no?, la manera de preparar, de escenificar aquests espais de festa. Ha canviat molt, no? Moltíssim, moltíssim, ha canviat molt. I com ja el dia ja no ens dediquem al tema d'esporrats, però la plantilla encara mantenim part de la plantilla des de quan vam començar, que és una cosa que jo sempre he presumit. Nosaltres, en fixes, fora de temporada tenim 10 persones i la gran majoria són d'aquella època. Podem presumir d'això. I el tema de planificar un event, pues, ha canviat moltíssim. Els porrats ja van a soles, ja no necessita, nosaltres van néixer perquè n'hi havia que crear el porrat de Beniapa, i ara ja van més que meló. Però a partir d'ahí nosaltres vam canviar el sistema i el tema de porrats ho van llevar i ens dedicàvem més a l'animació infantil, en parcs infantils i xocs de fusta tradicional. Avui ja no ens dediquem tant, només que és un 25% de la nostra quota de mercat. Ja ens dediquem, pues, a infraestructures per a qualsevol tipus d'events, carpes, taules, caires, escenaris, so, il·luminació, pantalles, però també ens dediquem al tema de producció en personal, producció per a grans events, com la fira, per exemple, de Gandia. Sí. Nosaltres proveem de mà d'obra per a fer la fira o qualsevol altre event. I també ens dediquem a subministrar suports per a campanyes publicitàries. Per tant, tu has comentat la Fira Festes de Gandia. Jo podria dir que és un dels plats forts en quant al calendari de tot l'any per a l'empresa Oci Urbà. I des de quan esteu en la Fira Festes, més o menys? Pues no sabria dir-te des de quan, però 5 o 6 anys segurament sí. I pues, lo que, sí, és el plat fort nostre. Estem tocant madera, que no ens l'anulen, perquè, sí, perquè com tenim el pati, la fira ja seria
la repera que me la llevaren, però bueno, sí, és una gran part del nostre treball durant tot l'any, però no només la fira, sinó falles, Setmana Santa i festes de barris i festes de pobles de tota la comarca, inclús fora de la comarca. Jo suposo que el vostre treball, Jordi, el tema de la seguretat és més que important, perquè estem parlant d'infraestructures, que això ja comporta un criteri de seguretat, i a més per a escenaris d'àmbits massificats, que això suposa un afegit en quant a allò de la seguretat. Això és un dels canvis que han hagut des de l'any 2006, sí. Per sort, ara s'ha professionalitzat molt el sector. Ara, qualsevol escenari té que vindre un enginyer certificat que està muntat en condicions i que reunís la normativa que està tot en condicions. Sí. Pues ha canviat moltíssim. Per exemple, un inflable, la gent sempre pensa, un castell inflable, muntamelo així i ja està. Ja no, els inflables passen ITV, una volta a l'any, cada volta que el montes té que anar una persona a certificar que el muntatge, la persona que el munta té que estar preparat i format per a muntar-ho, no és tan fàcil. Per sort ha canviat i ja no es munta com el muntava abans. Però vosaltres des d'Oci Urbà, garantia absoluta de seguretat i també de diversió, que és en definitiva allò que busca la gent, i el client que vos busca és el que vol, no? Per supost. Al final el que vol uno és estar tranquil. Jugar una festa, si un papa juga un castell inflable, vol que te confia el teu xiquet. Ell vol estar tranquil i sap que l'inflable està en plenes condicions. La persona que està davant de l'inflable està preparat per estar ahí, s'ha muntat en tots els requisits. Nosaltres ara, per exemple, ens hem adherit a l'Associació Nacional de Jocs Infantils, que és una associació que te fa una auditoria brutal perquè t'inspecciona tot, que tinguis els inflables en regla, que si complisquen totes les normatives, que tinguis les homologacions, que tinguis l'assegurança adequada i que els teus treballadors estan ben formats. Això per a nosaltres pues, ha suposat una gran tasca de documentació i de presentar papers, que hem aprofitat ara aquest confinament per a fer-ho, però és una garantia tant per al client com per al treballador, que sap que el que hagis muntat en el carrer, reunir els requisits per poder desenvolupar qualsevol activitat. Parlem de la Fira de Festes de Gandia, de les festes de barri. Jo no sé si es limiteu en l'àmbit territorial de treball, es limiteu a Gandia, amplieu a la comarca, teniu pensat anar més allà? Nosaltres treballem en tota la Generalitat, en tota la comunitat valenciana. Fem festes en Requena, fem festes en Ontinyent, en Alacant, València, nosaltres... Gandia és un mercat molt important per a Oci Urbà, però estem també fora. Inclús ens han cridat de fora de la comunitat valenciana, però ahir ja anem molt, molt poquet, ens ho pensem. La Covid-19, coronavirus, vos haurà afectat perquè, clar, estem parlant de celebracions, d'espectacles, tot això s'ha paralitzat. Suposo que haureu sigut una de les empreses més afectades per la paralització de tota l'activitat per l'estat d'alarma. Pues te pots imaginar, vas començar el palo en falles. Quan va eixir dient que s'anul·laven les falles, la galtà va ser molt, molt gran, me van quedar flipat. Després la Setmana Santa, però bueno, dius, bueno, una campanya sense falles és molt dura, perquè és una part important de la facturació, però bueno, però ja quan es comencen tots els pobles a anul·lar festes, anul·lar, inclús la Fira d'Albacete, que és en setembre, que dius, che, com anul·leu, ja te quedes ahí, que és la nostra cota de mercat. Imagina que el Covid ha afectat a tots els sectors, hosteleria, restauració, però jo parlo del meu sector, nosaltres no tenim una previsió de quan es començarem a treballar. L'hosteleria ja poquet a poquet, malament, però ja es començaran a treballar. Però nosaltres, fins a falles del 2021, ja no n'hi haurà festes. La campanya de Nadal, què es farà? Per això dia abans, si ja m'ho lleven la Fira de Gandia, ja el palo és molt gran. Donar-se compte que així en la comarca n'hi ha moltes empreses que es dediquen a lo nostre, però ja no només els espectacles, estan els floristes, la gent que fa els trajes, els festeros, els decoradors, les empreses d'infraestructures, d'il·luminació... El palo pot ser molt gran, i nosaltres estem temblant i no sabem com eixirem d'esta, però bueno, treballarem i eixirem. Això anava a dir-te, ja anem avançant en aquesta desescalada, van ampliant-se les activitats, heu mantingut el tipo, el cap fora de l'aigua? Sí, la veritat és que sí, però conforme han pogut, però bueno, al principi del confinament, el primer que vam fer
els treballadors cridant, che, què passarà, què fem, tranquils, relaxem-nos, anem a estudiar. El primer que vam fer és ficar-me a disposició d'associacions, Creu Roja, l'Ajuntament, si necessiteu alguna cosa d'Os Urbà, nosaltres tenim una manera de pensar. Si podrien tornar a la societat el que la societat ens dona, i van col·laborar en Creu Roja, en l'Ajuntament de Gandia, en treballar per a intentar ajudar al que més ho necessita. Després d'aquesta fase de solidària, ens vam plantejar, què fem ara? Vam fer una reunió amb els treballadors i vam dir, a veure com podem solucionar això o què podem oferir als nostres clients. Vam tindre alguns treballadors que oferien, us dediquem-nos ara a desinfectar o dediquem-nos ara a fer mascarilles. Vam dir, aguanteu, nosaltres ens dediquem a proveir de felicitat els pobles i les reunions familiars i d'amics, doncs dediquem-nos a això. Per desinfectar ja n'hi ha empreses en Gandia que ho fan i ho fan de categoria. Nosaltres ara a proveir de felicitat. I això es porta a de nou el vídeo que veiem al principi. Después del confinamiento nos abrazaremos, nos juntaremos de nuevo, disfrutaremos de un día en familia, con amigos, y Os Urbà quiere ser testigo de ese día, ayudarte a organizarlo. Y es que, claro, es un somni, allò de jo arribe, ho trobe tot fet, i damunt, de qualitat a professionalitat, des de la decoració, servir la beguda, cuinar per nosaltres, el mobiliari, la música, els jocs infantils per més joves de la festa. És la felicitat absoluta, no? I es tracta d'això, de que la persona que estiga o les persones no hagin de fer res. D'això es tracta, això ens dediquem nosaltres. Després de tot el que han passat aquests mesos, que la gent està en casa, que no han pogut eixir, han pensat, què fem? Ara que poden juntar 20 persones en la fase 3, doncs m'imagino que grups d'amics, famílies, voldran juntar-se en el camp, en un xalet, en casa. Nosaltres ens podem encarregar de portar-te tot, des del mobiliari, el menjar, els cambrers, servir-te la beguda, encarregar-nos d'animar els teus xiquets, de música, i és l'únic que podem fer ara, perquè no es pot fer altra cosa, doncs fem això, que és el que millor se mos dona. Jo no sé, en quant a atraccions, quina podríem dir, si els inflables o els jocs tradicionals, que ara cada vegada ho veiem més, per exemple, a la Fira i Festes de Gandia, alguna de les que més vosaltres munteu, instal·leu, prepareu, perquè és el que més demanda, no sé, qui s'aportaria el premi en quant a jocs? No sé, els inflables, podria ser? Per descomptat, i sobretot en la campanya d'estiu d'Àuvia. Nosaltres tenim moltíssims inflables d'Àuvia, inclús tenim un que té 100 metres de llargària, que té molta acceptació, i el més fort nostre és això, les atraccions d'Àuvia de fora i de dins de la piscina. Ara que ho dius, més d'una vegada en alguna Safor en Festes que van anar a tenir el programa, algun poble, en la piscina municipal que munten ahí atraccions, que els nanos s'ho passen de meravella, de ben segur que més d'una instal·lació és vostra. Sí, espero que sí, però sí, nosaltres en la campanya d'estiu no parem, fem quasi tots els pobles, sobretot de la comarca i de fora de la comarca, i ens dediquem molt fort a això, i als jocs tradicionals, perquè tenim una banda de l'empresa que es dedica als jocs tradicionals de fusta, que es fabriquem nosaltres mateixa en material reciclat, que ens aporten empreses o que trobem nosaltres. En això de proveir la felicitat, suposo que és adaptar-se a la necessitat, a la demanda del client. Hi ha que seguir un poc de les pautes del que esteu acostumats a l'hora de demanar, no sé, infraestructures o servicis per a una festa? Ara no sabem encara com muntar o com reaccionar, perquè és de veres que molts ajuntaments ens estan cridant preguntant-nos a nosaltres què podem fer aquest estiu. Nosaltres ja hem oferit diverses possibilitats, de cine a la fresca, o aprofitant el cine, fer un conte-conte o fer un mago, la gent sentar o bé sopant o bé apreciant, però ara qualsevol cosa que muntes has d'estudiar-ho molt, perquè has de pensar, a veure, n'hi haurà que controlar l'aforo, n'hi haurà que desinfectar, nosaltres estem preparats per a tot, per a qualsevol ajuntament que vulgui fer qualsevol cosa, nosaltres ens sentem, estudiem, sempre llegint la normativa o interpretant el BOE, i a partir d'ahir fem i muntem el que faci falta i puguem muntar.
Perfecte, Jordi Cris, com a gerent de l'empresa Oci Urbà, proveïdors de Felicitat, moltíssimes gràcies per enhorabona per aquests 14 anys d'evolució i per molts que falten per a l'empresa. Bueno, i esto demostra que sabeu adaptar-vos a les noves realitats, no? Sí, sí, sí. Nosaltres vam néixer en plena crisi d'allò del boom immobiliari i encara ho vam traure abans i aquesta també la traurem abans. Perfecte, moltes gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres. Nosaltres, ja veuen, volia parlar d'aquests proveïdors de Felicitat, l'empresa Oci Urbà, que és garantia d'èxit si volen organitzar qualsevol celebració o volen fer qualsevol festa, ja saben que ahí tenen tots els ingredients per a encertar en l'empresa Oci Urbà. I durant 14 anys ho han demostrat. Punt i seguit, ara és el moment de conèixer de la mà de la nostra companya Marina Vallès, conèixer un poc més a la nova directora del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, Carmen Melo. Avui volem conèixer a la persona que es farà càrrec a partir d'ara, de fet ja està fent-ho des del passat 1 de març, del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València. Ella és Carme Melo. Va estar nomenada oficialment, com diem, el passat 1 de març, però l'estat d'alarma ha dificultat presentar-la oficialment, però així en Telesafor ja podem presentar-li-la a tots vostès. Carme Melo, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, en primer lloc, enhorabona per aquest nomenament, que s'ha fet públic un poc més tard per les circumstàncies tan difícils que estem vivint tots, senyora Melo, però sí m'agradaria conèixer un poc com va ser aquest nomenament, qui li el va proposar i sobretot per què va acceptar aquest nou repte. Moltes gràcies. Aquest nomenament, com has comentat al principi, és efectiu des de l'1 de març. Me'l va proposar la rectora de la Universitat de València i és un càrrec que vaig acceptar amb molta satisfacció i amb la il·lusió de donar-li, d'encetar una nova etapa en el centre de Gandia, una etapa que estiga marcada d'una banda per renovar un poc els continguts d'alguns dels programes i de les activitats que es venen fent en el centre i d'altra banda per seguir reforçant i treballant per establir xarxes i llaços de cooperació amb tots els actors i els agents de la comarca de Safor i de les comarques veïnes i treballar en projectes tant de formació com de docència, com d'investigació, de divulgació, que impliquen posar els recursos que té la universitat a l'abast de la societat i, en definitiva, millorar la qualitat de vida de les persones de la Safor i de les comarques veïnes. Uh-huh. No sé si coneix o està familiaritzada en esta comarca, en la Safor. Sí, jo soc d'ací, jo soc de la Safor, vaig néixer i em vaig criar a Tavernes de la Valldigna, però vaig marxar fa anys per a estudiar, per a formar-me fora i continuo tenint llaços, no?, amb Tavernes, amb la Safor, la meva família està tota així en aquesta comarca i vinc molt, encara que habitualment jo residisc a València, però soc de la Safor i soc una coneixedora del territori. Sí. Uh-huh. Contens un poc el seu currículum. Vostè és llicenciada en Ciències Polítiques, tot i que ara crec que està adscrita al Departament de Geografia de la Universitat de València, és així? Bé, jo em vaig formar en la Universitat de València, en aquesta casa, soc llicenciada en dret i un cop finalitzada la llicenciatura vaig marxar al Regne Unit per a iniciar allí estudis de doctorat que sí que vaig fer en l'àmbit de les ciències polítiques. En el marc del doctorat que vaig fer vaig iniciar la meva especialització en temes de pensament polític ambiental i ecologia política, un camp en el que està treballant des d'aleshores. I en acabar el doctorat vaig continuar treballant en qüestions relacionades amb la sostenibilitat ambiental, amb els diferents vessants de la sostenibilitat, especialment des del punt de vista social, econòmic i polític, i molt específicament en temes relacionats amb la ciutadania i amb la relació entre ciutadania i medi ambient. I ho vaig fer en diferents universitats a l'estranger. I després d'uns anys vaig recalar en Seül,
en una universitat que hi ha en la capital de Corea del Sud, que es diu Hankook, la Universitat de Hankook, i allí estava treballant com a professora en un programa de màster que organitza conjuntament aquesta universitat amb la Universitat de Nacions Unides per a la Pau, que és un programa de màster sobre desenvolupament sostenible. I estant en aquesta universitat i treballant com a docent i investigadora en temes relacionats, com deia, amb el desenvolupament sostenible i l'ecologia, em va sorgir l'oportunitat de tornar a València, de tornar a casa, a la que fou la meva universitat. Una oportunitat que vaig decidir aprofitar amb molta satisfacció i amb molta il·lusió. I des d'aleshores estic treballant com a professora en el Departament de Geografia de la Universitat de València, des d'on continuem investigant sobre temes relacionats amb el medi ambient i donant classe en diferents graus, especialment en el grau de Geografia, Ciències Polítiques i Ciències Ambientals, i treballant també amb el meu grup de recerca, un grup de recerca que es diu Recartografies, que a més de treballar en qüestions relacionades amb el medi ambient i l'ecologia, treballem molt també en temes de desenvolupament rural, analitzant aspectes relatius al problema del despoblament, un problema que afecta a bona part dels territoris de l'estat espanyol i també del nostre territori. I treballant també en el marc de l'Institut Interuniversitari de Desenvolupament Local, al qual està escrit el meu grup de recerca de cartografia. Bueno, senyora Melo, i per davant té una tasca important, la d'engegar una nova edició de la Universitat d'Estiu, que segur serà molt diferent, tan diferent que enguany serà online per primera vegada en la seva història. Sí, efectivament. Enguany serà una edició de la Universitat d'Estiu especial, especial per a mi personalment, perquè és la primera que organitzo com a directora i com a responsable del programa acadèmic. I especial també perquè, com molt bé has dit, és la primera que es realitzarà de forma completament virtual després de 36 anys de trajectòria que té ja la Universitat d'Estiu de Gandia. I per tant estem treballant molt, hem estat treballant molt conjuntament, tot l'equip de Gandia, un meravellós equip que tinc, amb persones molt preparades, molt coneixedores del territori i de la universitat d'Estiu i del propi centre de Gandia, que porta molts anys treballant en el mateix. I per tant, estem, com deia, preparant un programa que es realitzarà de forma virtual i que us anunciarem al llarg dels pròxims dies, a final d'aquesta setmana o ja la setmana que ve anirem a poc a poc desvetllant tots els detalls. Encara que crec que és d'un assumpte que vostè coneix bé i és el de la sostenibilitat, no? Els objectius de la sostenibilitat i l'agenda 2030. Exactament. El tema d'enguany són els objectius de desenvolupament sostenible i l'agenda 2030. Estem preparant un programa organitzat en blocs al voltant de l'agenda 2030 perquè pensem que és un tema molt important, que és un tema que està molt d'actualitat i és una qüestió, la qüestió de la sostenibilitat i la transició cap a models i formes de vida més ecològics i més en línia amb la sostenibilitat de la vida. Era una qüestió, com deia, important, que estava en primera línia del debat públic i que a poc a poc anava prenent o calant més entre la societat, i que d'alguna manera també la situació de la crisi de la Covid que vivim l'ha redimensionada, li ha donat una altra dimensió i ha fet que aquesta qüestió entre en relació amb altre tipus de debats, com deia, relacionats amb la crisi sanitària i la crisi social que patim arrel de l'inici de la pandèmia, i pensem que ara més que mai és molt important i molt necessari debatir i reflexionar sobre què significa la sostenibilitat ambiental i com podem avançar per a materialitzar-la en aquests temps, no?, que vivim. Bueno, un altre dels assumptes que ja s'ha engegat, ja s'ha posat en marxa des d'esta setmana, és la preinscripció per a Unimajors, un programa, sens dubte, amb moltíssim èxit al Centre Internacional de Gandia i que, de moment, pel que vegem, van a tirar endavant el pròxim curs, senyora Melo.
Sí, efectivament, hem llançat ja la preinscripció, tot i que encara hi ha algunes incògnites en quant a quines van a ser les directrius que marcaran tant les autoritats sanitàries com les autoritats educatives de cara a l'inici del curs. Però no obstant això, nosaltres, tot l'equip des del Centre de Gandia, portem treballant per a posar a punt i per a ultimar tots els detalls per a posar en marxa de nou aquest programa que, com probablement moltes de les persones que estan escoltant sabran, hem hagut d'interrompre degut a la declaració de l'estat d'alarma, tot i que hem continuat de forma virtual estant al costat de l'alumnat i posant en contacte el professorat amb l'alumnat que ha pogut seguir treballant mitjançant materials en alguns dels continguts del programa. Però, com deia, el programa s'ha hagut d'interrompre de forma presencial i la nostra intenció és donar-li continuïtat el curs que ve i fer-ho garantint, d'una banda, el major nombre d'elements de presencialitat possible, és a dir, fent que el programa siga en la mesura en què ens ho permeta la situació sanitària presencial al 100%, si és possible, repetís, perquè no hem d'oblidar que per a nosaltres i per a la Universitat de València en general, no, en totes les titulacions que s'imparteixen, un aspecte fonamental és garantir les condicions de seguretat i fer que si l'alumnat a tots els nivells i especialment en el cas de Gandia, l'alumnat del programa d'Uni Majors, pugui tornar a classe en condicions de relativa normalitat a partir del mes d'octubre, probablement serà en el cas d'Uni Majors, però que es faci això sí, observant i garantint totes les mesures necessàries de seguretat. I en aquest sentit estem treballant ja per a realitzar els ajustos que siguin necessaris per adequar el nostre espai, les nostres instal·lacions, per a fer que sigui possible, com deia, aquesta tornada a les classes, aquesta tornada a les aules, al centre del Tossal, a partir del mes d'octubre. Ja per últim, senyora Melo, no sé si es planteja algun repte, alguna novetat. Què voldria fer durant la seva trajectòria al front del Centre Internacional de Gandia? Bé, en primer lloc, jo crec que és molt important reforçar el programa Uni Majors, un programa que també té una trajectòria molt llarga, que té molta acceptació en la Safor i en els territoris veïns, i per tant és important que ens renovem un poc, que introduïm nous continguts, que plantegem noves assignatures per a seguir fent-lo un programa atractiu. Això és pues, un repte important i una de les línies en les quals estic treballant i continuaré fent-ho amb l'ajuda de tot l'equip del centre. I d'altra banda, com deia abans, crec que és fonamental reforçar aquesta presència que té la Universitat de València en el territori de la Safor i per a fer-ho considero que és fonamental teixir xarxes i reforçar les relacions amb tots els agents de la Safor i parle tant d'ajuntaments, administracions públiques com col·lectius de la societat civil, empreses, és a dir, totes aquelles persones i tots aquells actors de la comarca amb els quals poder treballar per tal d'identificar projectes d'interès comú i que sobretot servisquen, no? Com deia abans, també per a facilitar aquest canvi cap a la transició o aquesta transició cap a la sostenibilitat en la seva vessant ambiental, política, econòmica en tot el territori de la zona. No? És a dir, tendir llaços i ponts, no? amb tots els col·lectius i agents de la comarca de la Safor per a treballar en projectes d'interès comú. Doncs Carme Melo, nova directora del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, benvinguda a sa casa, a la Safor, i segur que ens retrobarem pront, no? amb els periodistes i amb la ciutadania de la Safor, com vostè diu, tan important conèixer i estar units i, bueno, i continuar amb esta tasca engegada al Centre Internacional de Gandia. Gràcies i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres i seguim en contacte, clar que sí. Una abraçada. We'll be right back.
I ja no tenim més assumptes per a tractar avui en el test de magazín a Telesafor. Posem el punt i final, desitjar-los que passen un bon cap de setmana. Ja saben que dilluns tornem amb més contingut així a Telesafor. Però volem avisar-los que durant aquests dies hauríem d'estar pues, disfrutant i gravant les festes de la localitat de Piles. Evidentment, aquesta situació d'estat d'alarma ha suspès aquesta i totes les festes de la nostra comarca. Però així a Telesafor no ens volem quedar sense anar de festa. Així és que este cap de setmana, demà, dissabte i diumenge, a les 10 de la nit, recuperarem el programa especial Piles, la Safor en Festes, de les festes d'esta localitat de l'any passat, del 2019. Recorden, dissabte i diumenge a les 10 de la nit, la Safor en Festes, amb les festes de Piles de l'any passat. I també, este programa i tots el poden veure també en la web telesafor.com. Per no tapar res més, que passi un bon cap de setmana i dilluns, per favor, no ens falten a la cita.